resultat que ja es va donar en la primera volta de la Lliga al camp del Mestalla. Per tant, els homes de Víctor Espárrago han caigut en les dues ocasions que s'han enfrontat al València pel mateix marcador. Els dos equips han eixit al mateix temps al camp, portant una pancarta en la lluita contra la dorada. Poca assistència de públic al Sánchez Pizjuán perquè el Sevilla no està fent una bona campanya i el València ja amb 10 positius s'ha presentat amb el seu equip de gala, el capitán Salguero i Fernando, l'àrbitre del partit internacional Soriano Ladrén. I des del primer moment el València ha anat a per totes, ha sigut un autèntic festival, una esplèndida primera part la que ha jugat l'equip valencianista, i al minut i mig Guinea ha disposat d'esta ocasió, jugada que ha sigut anul·lada per fora de joc. Tornem a veure, estava el defensa en posició correcta, però no Eloi. Així tenen en acció Arroyo, que ha quallat avui una magnífica actuació. La centrada és de Leonardo, Lugo Peñez al primer pal, forçant el córner. 2 minuts després el davanter del València disposarà d'esta primera gran ocasió per a marcar. Aprofitant-se d'una errada del capità Salguero, un xut finalment ha salvat el xut del jugador valencianista. No ho veia clar Cuervas, tampoc l'entrenador Víctor Espárrago, i no s'ho creia Lugo Peñez perquè havia tingut esta gran ocasió per a inaugurar el marcador. Ocasió doble perquè el rebot ha anat als peus d'Eloi, que ha llançat fora. Leonardo en acció, per la banda esquerra el València ha fet molt de mal en la primera part, la centrada és d'Eloi, problemes per a la defensa del Sevilla. La superioritat valencianista era total, a la banqueta Fusiding i Roberto Gil donant instruccions, i al minut 11 arriba el primer gol del partit. Impressionant canonada de Paco Camarasa, el defensa de Rafael Buñol, que feia el 0-1. Ahí tienen l'alegria dels jugadors del València, que estaven dominant de cap a cua al seu rival. En instruccions, del minut 11 arriba el primer gol del partit. Impressionant canonada de Paco Camarasa, el defensa de Rafael Buñol, que feia el 0-1. Ahí tienen l'alegria dels jugadors del València, que estaven dominant de cap a cua al seu rival. I l'altra cara de la moneda, la banqueta sevillista. El llançament de Camarasa des d'uns 35 metres aproximadament ha entrat com un obús en la porta del conjunt sevillista. A més, s'ha fet mal en el seu intent de parar el valor el porter Unzue. Ha hagut de ser atès i finalment s'ha pogut reincorporar. L'autor del gol, el jugador valencianista Paco Camarasa. Crescut amb el gol, el València ha insistit per fer més ampla la diferència. Jugada que ha iniciat Arroyo, ha tocat Fernando per a Lugo Peñez. El búlgar té davant Diego, entrarà magníficament, i Arroyo venint de darrere empalmat i valor, que ha estat a punt de sorprendre Unzue. Gran partit el que ha fet, sobretot en la primera part, com també tot l'equip del València, però molt especialment Arroyo. El llançament ha passat per damunt del travesser. De forma acrobàtica el remat d'Arroyo. La rèplica del Sevilla arriba en aquesta jugada, en la que finalment Giner ha rebutjat de cap. Una nova indecisió de la defensa del Sevilla, concretament el seu capità Salguero, molt nerviós, sobretot en els primers minuts del partit. Eloi se n'ha aprofitat, la centrada per a Lugo Peñez, i finalment el valor les mans d'Unzue. Gran jugada la del gol de l'empat. Miren vostès quin valor li arriba dins l'àrea a Suker, que deixa finalment per a que siga Ramon qui passa l'empat a 1. Una jugada bonica, encetada des del mig del camp per els jugadors de Víctor Espárrago i culminada finalment per Ramon, un home del que es diu interessa el València per a la pròxima temporada i que acaba contracte el pròxim 30 de juny. Possiblement Camarasa ha arribat a tocar un poc el valor abans que entrara en la porta de Sempere. A partir d'aquest moment el Sevilla ha passat per uns moments de domini i ha disposat d'aquesta gran ocasió per part de Nacho Conte, que davant Sempere ha llançat alt. Camarasa intentant ordenar la defensa, i tornarem a veure la jugada. Se'n va de Camarasa i de Quique, i el llançament de Conte desviat. Però ha tornat el València a refer-se en el camp, i així Eloi disposa una volta més d'una ocasió molt clara davant d'Unzue, qui ha salvat el gol. El porter cedit pel Barcelona, el jugador de l'Osasuna, molt encertat en una acció en la que podem veure no hi havia fora de joc, posició correcta d'Eloi quan ha rebut el valor d'Arroyo. S'ha tret el córner, una jugada molt llarga que acabarà amb una ocasió per a Quique, possiblement s'ha produït joc perillós,
finalment un nou córner a favor del València. Estret per Arroyo, i que ha tocat, el valor arribarà al cap de Giner. Arroyo és en posició correcta i així arriba el 2-1. El segon gol del València marcat per Fernando en aquesta llarga jugada. Després de dos córners, el cap valencianista ha marcat. Podem veure que Arroyo es troba en posició correcta. Molt bona l'actuació de l'àrbitre internacional Soriano Ladrén. El llançament amb l'exterior de la bota d'Arroyo, molt forçat el rebut del porter Unzue, i finalment Fernando estableix l'1-2 a favor del València. Es complia el minut 36. Una volta més el gol valencianista. Leonardo estava molt a prop per aprofitar-se d'aquest rebut que finalment ha anat a parar als peus de Fernando. La rèplica del Sevilla, la jugada de Carvajal, l'eixida de Sempere, també Camarasa ha posat el peu i no ha pogut marcar el substitut d'Ivan Zamorano en l'alineació del conjunt andalús, com tampoc ho ha fet Eloi en aquesta acció, la que volia empalmar tal i com li arribava el valor. Miren quina acció individual d'Arroyo, anant-se de tres jugadors del Sevilla, jugant per a Fernando, la passada en profunditat del capità per a Lugo Pénez, cedeix el valor per a Robert, que ha rematat malament, explicant per què se li ha anat el valor. Una gran jugada d'Arroyo que ha sigut una volta més entra en acció, anant-se amb aquesta gran classe que està demostrant en les últimes jornades i provocant aquesta falta feta sobre Lugo Pénez. El llançament serà del búlgar i el valor se n'anirà al pal. Una gran ocasió del València. Estava berenant-se el Sevilla en el primer temps. Tornem a veure el llançament de Lugo Pénez, el travesser ha evitat el gol. Una volta més, Unzue estava batut i en el minut 45 arriba el 3-1. Miren quin gran gol marcat per Arroyo. Després d'aquesta jugada, combinant amb Robert i Quique, se'n va tot sol dins l'àrea, dribla el porter i pràcticament sense angle Arroyo fa l'1-3 i culmina la seva actuació d'avui. Partit de mestre que ha fet el jugador d'Alcorcón. Tornem a veure l'acció individual en la que també ha col·laborat Penet, que ha arrastrat la defensa i li ha deixat l'espai per a que poguera penetrar dins l'àrea Arroyo, que ha demostrat estabilitat davant l'eixida d'Unzue, i sobre la mateixa línia han vist vostès com s'emporta el defensa Diego Lugo Pénez. Arroyo entra pel mig, se'n va d'Unzue i a pesar de l'intent desesperat de Diego fa l'1-3. Amb aquesta gran jugada ha acabat la primera part, amb aquest gran gol, i amb un partit que estava pràcticament sentenciat. En la segona part les coses han canviat, el Sevilla ha dominat més la situació i el València ha baixat molt. S'ha relaxat l'equip de Puigdemont i la prova la tenim en el primer minut, aquesta jugada en la que Zucker, lliure de marcatge, li ha guanyat l'esquena a Boro i ha rematat en planxa. No ho veia clar el tècnic holandès, que no volia que el seu equip es confiara perquè encara quedava molt de partit. La repetició de la jugada, el públic havia aplaudit inclús els gols del València en la primera part, ha animat al seu equip en la segona i ha increpat molt la presidència del conjunt sevillista, Luis Cuerva. Un altre llançament de Cortijo i la intervenció de Sempere, que ha sigut l'home més destacat del València en la segona part. L'ocasió ara serà per al València en aquest intent de cessió de Jiménez sobre Unzue. El baló ha anat a córner que s'ha tret sense conseqüències. Aquí el públic ha reclamat penal per aquesta caiguda del croat Zucker, molt més actiu en el segon temps, com la resta de jugadors sevillistes en atac. La repetició ens ha aclarit que Zucker s'ha deixat caure, ha donat una molt bona ocasió per al Sevilla, el mateix Zucker al llançament i Sempere enviant el vol a córner. La falta directa treta per Zucker i la resposta del porter del València. Pénez i Diego, se'n va el búlgar, veu molt el desmarc de l'Eloi, que ara sí empalma bé, però el valor ha topat amb un defensa del Sevilla. Nacho Conte, i per si no tenia prou feina Sempere amb els davanters del Sevilla, ha hagut de parar les sessions d'alguns defenses seus, com en este cas el brasiler Leonardo. Molt ràpid, de reflexes el porter del València, que ara s'ha hagut d'enfrontar amb Zucker després d'aquesta pèrdua de valor per part de Fernando. Se'n va Zucker, l'eixida de Sempere tocant el valor, a pesar de les reclamacions dels aficionats que volien penal. La repetició es pot veure com Zucker, després de dar-se de Boro,
perd el valor perquè s'empere i el lleva. Una nova falta, supera del llançament i per poc el valor se'n va fora. La calor, com no, a Sevilla avui també protagonista, més de 30 graus al Sánchez Pizjuán. També és possible que el València hagi apagat en el segon temps el seu esforç de la primera part. Una nova ocasió, Conte per Antoñito i sempre s'empere molt segur. La desesperació del jugador sevillista i Cusirín davant i que Panorama ha fet dos canvis. Ha entrat primer Rommel per Pénez i Desparra també ha fet una substitució. Ha entrat Rafa Paz. Intenta l'acrobàtic de remat és de Ramon a l'eixida d'un córner i ahí podem veure precisament Nando parlant amb el tècnic holandès del València indicant-li la posició que ha d'ocupar. Nando ha entrat per Robert. Per tant, el València en el segon temps s'ha esgotat els dos canvis. Protestes dels aficionats a la llotja presidencial per la pèssima campanya del Sevilla aquesta temporada, i l'equip d'Espàrrago continuava buscant retallades diferents. Una llarga jugada dins l'àrea i finalment Sempere ha enviat a córner. Molt encertat Sempere en el segon temps. Gran jugada del Sevilla que acabarà en penal. 4 tocs, Conte davant Sempere, la caiguda i Soriano Ladrén que assenyala la màxima pena. No ha dubtat l'àrbitre internacional. Poden veure en la repetició com Sempere alça la cama i fa caure Conte. I tornarem així a veure més clar. El llançament efectuat per Salguero ha acabat en gol. Era el minut 32 de la segona part i el Sevilla encara tenia opció per a l'empat. Consultava el seu rellotge el tècnic uruguaià, entrenador del València, i la repetició del gol marcat per Salguero. Una volta més, el llançament de Salguero, Sempere que s'ha manejat molt pronte per tal d'encertar el lloc per on aniria el penal, però no ho ha aconseguit. No havia passat un minut quan s'ha produït un altre penal, però en esta ocasió a favor del València. La caiguda de Rommel, i tampoc ho ha dubtat l'àrbitre Soriano Ladrén, i no ha tret cap targeta en tot el partit. Un partit que s'ha jugat amb molta esportivitat. Tornem a veure l'acció. És Jiménez qui entra amb el davanter panameny. Miren com l'agarra del braç i així és quan el fa caure dins l'àrea. Per tant, l'àrbitre ha estat molt encertat en les dues accions que han acabat en penal. La que ha favorit al Sevilla i la que ha favorit al València. Ha llançat Leonardo i ha parat molt bé un Flué. No estava Pénez en el camp, tampoc Fernando ha assumit la responsabilitat del llançament i Leonardo amb cama esquerra ha provat sort i s'ha trobat amb un Flué molt inspirat. Des d'aquest moment el València ha volgut assegurar el resultat. Quedaven apenas 4 minuts i podem veure els nervis a la llotja de Luis Cuervas acompanyat de l'únic representant de la directiva del València, el directiu Ernest Esteller. Última jugada del partit, minut 45, caiguda de Rommel, que l'àrbitre no ha considerat com a penal. I també ha encertat perquè la veritat és que es deixa caure Rommel Fernández, al costat està Diego, així es pot veure més clar, no hi ha espenta, és molt exagerada la caiguda de Rommel. Al final, victòria del València, que passa per primera volta en la temporada amb 10 positius, assegurant no sols ja la UEFA, sinó la quarta posició en la classificació. El València no guanyava en el Sánchez Pizjuán des de la temporada 85-86, ho va fer per 0-2 i avui ho ha tornat a fer, establint una marca de 4 partits consecutius amb victòria final. Però el Sevilla, afonant-se cada jornada més, ja són 3 els negatius. De gala que ve utilizando